Jo, diumenge, votaré per Catalunya. Votaré per la República Catalana. Votaré per decidir el futur del nostre país. El meu vot serà per tot allò que estimo, per tot allò que sóc. Votaré perquè crec en la democràcia. Que no sigui l'abstenció la que decideixi el dia de demà. Si et quedes a casa, el teu vot serà pels altres. Vols que governin els que volen destruir Catalunya? Jo m'estimi massa el meu poble, la meva gent i el meu país per permetre-ho. Per governar des de Catalunya, per decidir des de Catalunya. Catalunya necessita el teu vot. No deixis que decideixin per tu. Per tu, per la teva família, pel teu poble, pel teu país, vota. Vota independència. Vota per la llibertat i la democràcia. Vota per Catalunya. Vota per República Catalana.